Benvinguts. Soc Viviana Segura, la directora del Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada de la Generalitat de Catalunya, organisme autònom que depèn del Departament de Justícia. Enteneu el català a tothom, suposo, no hi ha problema en que parli en català. No? Tots aquells que no han vingut mai al centre o no saben què és el centre, indicar que el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, el que es coneix com el CEGFE, té per finalitat desenvolupar tasques de formació i de abastament del coneixement en el món jurídic, tant al personal de l'Administració de Justícia com al personal del Departament de Justícia. Per exemple, tota la formació en l'àmbit penitenciari es fa des del Centre d'Estudis Jurídics. També el que fem al centre és facilitar i donar recolzament a totes aquelles iniciatives de formació, de recerca o de posar en valor i en coneixement temes que tinguin relació amb l'àmbit jurídic. Perquè tinguin unes xifres, dir que estem gestionant al voltant de les 1.000 accions formatives amb un total de, en un any, amb un total de 21.000 hores de formació i més de 20.000 assistents. Avui comencem la segona jornada del dret d'asil per motius d'orientació sexual i identitat de gènere. Justament ara fa 2 anys es va fer la primera d'aquestes jornades i en aquella ocasió volíem que fos un punt de partida per la recerca de sinergies i xarxes de col·laboració entre entitats en la defensa del dret d'asil i entitats en la defensa dels drets humans de les persones lesbianes, gais, etc. del nostre país. L'objectiu era començar a visualitzar la situació d'aquests col·lectius als països on pateixen persecució i analitzar l'aplicació del dret d'asil a les persones perseguides per motiu d'orientació sexual i identitat de gènere a nivell europeu i a nivell de l'Estat espanyol, així com els instruments i l'activitat de defensa dels seus drets humans. Doncs bé, passat 2 anys, alguna cosa hem avançat, però encara no s'ha assolit la fita que hauríem d'assolir. Per tant, aquestes segones jornades, precisament el que volen és avançar i aprofundir en el tema del que es tracta, perquè encara hem d'aconseguir o hem de continuar lluitant contra la persecució i la discriminació que pateixen les persones lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals i intersexuals arreu del món. És per aquesta raó que hi tornem a fer una altra jornada, perquè tenim ben clar que s'ha de continuar treballant i s'ha d'estar aprofundint amb la consecució de la total falta de discriminació, és a dir, que s'aboleixi la discriminació en aquest col·lectiu per raó de la seva orientació sexual. El CEGFE i jo, com a directora, ens oferim a ajudar des del nostre àmbit d'actuació com a punt de trobada
del debat i la reflexió que puguin contribuir a incrementar la visibilitat de la persecució patida pel col·lectiu i per continuar ajudant a sensibilitzar les institucions, els professionals i el conjunt dels ciutadans sobre la necessitat de prestar una atenció especial al dret d'asil per motius d'orientació sexual i identitat de gènere. En el programa hauran vist vostès que es feia en el tríptic que es va posar a internet precisament per donar informació i per donar publicitat d'aquesta important jornada, que dèiem que actualment encara hi ha més de 75 països que criminalitzen les relacions consentides entre persones del mateix sexe. Per tant, jo els vull agrair que hagin escollit el Centre d'Estudis Jurídics per fer aquesta jornada i els hi desitjo que aquest dia de treball l'acabament de la discriminació per raó de sexe sigui realment profitós i anem avançant amb aquest tema. Moltes gràcies per haver vingut aquí. Estic com totes una mica afectada de grip i agrair, Viviana, i al Centre d'Estudis Jurídics que sigueu l'espai que acull aquest debat tan necessari el dia d'avui. Agrair també als organitzadors que ens han fet arribar la invitació a l'Ajuntament, la Fundació Axar i els companys de CATI i de CEAR, que ja ens venim trobant aquests dies en diferents espais. Com a Ajuntament de Barcelona no volíem faltar aquesta cita, malauradament no ens quedarem tot el dia, intentarem després que algú de l'equip s'apropi. Sabeu que l'existència d'una regidoria específica del moviment LGTBI era part de demandes que venien per part del col·lectiu i que el nou govern municipal ha volgut recollir en part per aquesta necessitat de visibilització que també tenim el dia d'avui amb el tema de refugi, la necessitat de posar a l'agenda política la lluita contra les discriminacions per raó de sexe i de gènere. Pensem que era un tema que havíem de recollir perquè els moviments socials i en especial el col·lectiu LGTB en aquesta ciutat ha anat molt per endavant de les institucions públiques i que per tant la nostra responsabilitat com a Ajuntament era reconèixer aquesta feina i per tant pensàvem que visibilitzar en el nom de la regidoria era un dels temes importants per començar a treballar, polítiques LGTBI i per començar a treballar des de tota la regidoria amb el tema de cicle de vida i des d'una perspectiva feminista, la interseccionalitat. Sabem que dins del col·lectiu dels refugiats no és un col·lectiu homogeni. De fet, fins i tot els que tenen la mateixa... Ara ja... Seré molt breu. És una reflexió, òbviament, l'homogeneïtat i ara que aquest govern i que la necessitat també del refugi per motius de guerra a països propers està posant a l'agenda la resposta des del govern europeu, des d'Europa, però també des dels governs municipals, ens adonem que aquestes persones tenen necessitats diferents. Molt més la tenen i molt menys homogeni quan el caràcter de la necessitat de refugi és diferenciada. Per tant, nosaltres des de l'Ajuntament estem treballant de manera coordinada també amb l'espai de drets civils, on s'ha treballat temes d'interculturalitat fins ara, que hi ha hagut una modificació dins de l'Ajuntament, i amb la comissionada de migració, que és la Lola, que ja la coneixereu si no la coneixeu, Lola Sánchez, amb qui ens hem posat ja a treballar per tenir la perspectiva LGTB, el nou pla de refugi de la ciutat de Barcelona. Per tant, són molts els reptes.
molts d'ells els entomareu avui des de diferents perspectives, però com a govern municipal no volíem deixar de tenir presència perquè entenem que és un tema que hem d'abordar, perquè ho hem de fer de manera interseccional i de manera conjunta entre els diferents espais del govern municipal, però des d'un lideratge obvi des de la regidoria LGTB que jo coordino. Per tant, moltes gràcies als organitzadors per comptar amb la nostra presència, gràcies a vosaltres per ser-hi i gràcies per les vostres aportacions que són del tot necessàries. Bon dia. Dir que en els darrers anys a Catalunya un conjunt d'entitats que treballem les qüestions de l'asil i el refugi estem treballant plegats a través de la plataforma asil.cat. I fins i tot abans de la creació d'aquesta plataforma asil.cat, en concret el FEAR, la Comissió Catalana d'Ajut al Refugiat, ACATI i la Fundació XAR, ja fa un parell d'anys, i ara ens ho recordava la directora, ja vàrem organitzar conjuntament aquest tipus d'encontre, al voltant específicament de les qüestions d'asil i refugi i persones que fugen dels seus països per persecucions per la seva orientació sexual. Enguany aquesta jornada es produeix en un context de crisi del refugi a tota Europa, en la que la qüestió del refugi ha irromput en les telenotícies, en els mitjans de comunicació, que segurament fa descobrir a molts ciutadans l'existència del dret d'asil, l'existència de la Convenció de Ginebra de 1951, l'existència de persones que arriben al nostre país no per raons econòmiques, sinó perquè en els seus països es juguen la seva vida per diverses raons. Però justament la crisi de refugi que està vivint Europa no ens pot fer oblidar que abans d'aquesta crisi a l'estat espanyol les qüestions de l'asil i del refugi vivien una situació de precarietat. De precarietat amb com s'atenen els demandants d'asil que arriben a Catalunya, que arriben a l'estat espanyol, els procediments lents i feixucs per resoldre aquestes sol·licituds d'asil amb l'indefensió que generen aquestes persones, la situació que es viu a les fronteres espanyoles amb Marroc i en concret a les ciutats de Ceuta i Melilla des de fa molts anys amb clara vulneració del dret de persones que estan intentant arribar a Europa a través d'aquestes fronteres, i a qui tingui ocasió aconsello fer una visita en aquesta ciutat i singularment a la ciutat de Melilla i veure com són des de fa més de 2 anys atesos els demandants d'asil d'origen sirià que arriben en aquesta frontera després d'un llarguíssim periple. I en un context també que al costat d'aquesta precarietat del tractament del dret d'asil, sent Espanya un dels estats d'Europa on menys persones demanden asil i on menys persones veuen reconeguda aquesta condició, ens trobem també amb una necessitat, i això justifica aquest tipus de jornades, de millorar la formació, la informació i la sensibilització de tots aquells sectors socials i polítics que estan vinculats en el dret d'asil, el dret d'immigració a causes socials. Hem pogut constatar, i en aquest sentit és important la implicació del centre d'estudis, que sovint molts dels operadors jurídics que s'acaben aproximant a la realitat del dret d'asil tenen un poc nivell de formació sobre aquesta pròpia realitat, la pràctica legal i la teoria legal. Per tant, ens va semblar fa 2 anys i ens continua semblant necessari avui insistir en oferir un espai de reflexió, de formació, de sensibilització al voltant de l'asil en general i molt específicament en relació a les qüestions LGTBI. I ho deia ara la regidora. Certament, en la nostra realitat, en els darrers 10-15 anys, hem viscut una veritable transformació de com la nostra societat s'aproxima, reconeix i empara la realitat de les persones LGTBI. I segurament l'estat espanyol ha estat en aquest sentit dels estats pioners a escala mundial, al seu dia amb l'aprovació del matrimoni igualitari i tot el que va significar.
I justament és en aquest context on també a la darrera modificació que es va fer a la llei de l'asil es van incorporar les qüestions vinculades a la persecució per orientació sexual i identitat de gènere, expressant que els progressos en la nostra societat no tenen només un abast respecte als ciutadans que viuen en la nostra societat, sinó que ens obliguen a ciutadans que viuen en altres països on la seva condició sexual no té el mateix reconeixement legal, o fins i tot no només no té un reconeixement, sinó que implica el risc de la seva mort, de la seva tortura, de la seva detenció. I que, per tant, lògicament, toca aplicar la lògica de la Convenció de Ginebra, que és la nostra obligació, no la nostra opció, la nostra obligació de protegir a qui demana asil perquè en el seu país la seva vida corre en risc, en aquest cas, per la seva orientació sexual i la seva identitat de gènere. Això que és molt evident i molt obvi, que potser tots els que estem en aquesta sala compartim i sabem, hem de ser capaços de traslladar-ho en el conjunt de la societat. En matèria d'asil i de refugi no estem parlant d'opcions que tenim com a societat d'acollir a més o menys persones, sinó de la nostra obligació com a Estat de donar compliment a una convenció que ens recorda, que ens obliga, a que si algú en el seu país té la seva vida en risc, la seva llibertat en risc, estem obligats a acollir-lo. No estem parlant de qüestions voluntàries, sinó d'obligacions que tenim com a Estat i que tenen molt a veure amb el tipus de societat que aspirem a ser. La Convenció de Ginebra del 1951 es produeix al final de la Segona Guerra Mundial, en un context de milions de desplaçats fruits d'aquesta guerra, que van fer entendre a Nacions Unides que calia un marc legal que emparés a les persones que fugien de les guerres i de les persecucions. I en el nostre cas concret, com a catalans i com a ciutadans de l'Estat espanyol, doncs en la memòria segurament del milió de republicans que van haver de fugir a França, no? Aquests dies molts hem recordat les imatges que tenim de la fugida per als Pirineus i els camps de refugiats al sud de França, Colllibre, etc., amb les imatges que estem veient de la gent que està fugint de Síria i que està intentant arribar al nord i al centre d'Europa. La convenció neix en aquell context i va haver una generació de dones i d'homes als anys 40 i 50 que van entendre que el desastre de les guerres, el desastre dels feixismes, obligava a construir un altre món. I allò ens va permetre un progrés col·lectiu enorme com a societats. Avui ens toca tornar de posar-ho en valor en el context de la crisi dels refugiats, però també en el context de qüestions concretes com les que tractem en aquesta sessió. Amb una sessió que volem conèixer, com sempre, i és la vocació també dels organitzadors, experiències europees que siguin potents i que siguin interessants i que ens puguin donar pistes, i també analitzar si el nostre sistema d'asil, que insisteixo és molt precari, que és molt, molt feble, és capaç també de donar respostes específiques a les persones que arriben fugint dels seus països justament per qüestions d'orientació sexual. En aquest sentit també és molt evident que el nostre sistema necessita ser àmpliament millorat, àmpliament reforçat, i que necessita, per ser millorat i ser reforçat, implicació de la societat exigint que aquestes obligacions legals que tenim les complim de manera fefaent. Espero que la jornada sigui útil. Les entitats organitzadores tenim voluntat de construir una àmplia aliança. En aquest sentit agraïm lògicament que el Centre d'Estudis ens aculli. Agraïm molt el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Hem tingut sempre amb l'Ajuntament de Barcelona un ferm aliat i estem segurs que en aquesta nova etapa política a l'Ajuntament reforçarem aquesta idea d'aliança, de la mateixa manera que agraïm també l'aliança amb el Col·legi d'Advocats de Dret Penal Internacional, per aquesta idea de que aquest país tingui una àmplia coalició en defensa del dret d'asil, assumint les nostres obligacions com a ciutadans europeus. Espero que la jornada sigui profitosa. Gràcies.